són les escultures d'Hermes. Aquests són els grafiats del carrer Canudo. Que bonitas. Això són les màscares de la façana del Liceu. Els esgrafiats i el text en llatí de la plaça de Santa Maria del Pi. La Font de les Tres Gràcies, els fanals amb Hermes I allà al i les fons, columnes adossades ocultes. Els grafiats d'Hermafrodita. L'edifici del Corte Inglés.